i en total hi ha 147 propostes que són les que estructuren i que pretenen que es guiï el debat. I a partir d'aquí és quan s'esperen les participacions, les opinions, les valoracions i les aportacions. I això com s'espera fer? Bàsicament a partir de dos instruments. Per un cantó, trobades, i això seria o bé actes polítics que es faran arreu del territori, actes generals arreu del territori, també trobades i debats sectorials, en temes concrets, en gent que directament implicada o professionalment implicada en això, i per l'altre cantó a través d'una web que és la República que farem. Al mes de maig acabaríem i aleshores clourà en una conferència nacional en la qual se processaran tota la informació que haurem obtingut i la conferència nacional serà ja qui validarà les conclusions i que sentaran ja les bases per definir este model de república que volem.